Benvinguts. Vaig a fer l'obertura d'aquesta jornada d'escola que us proposarà un seguit d'actes, conferències en avui i demà. No? Demà em sembla que és una part més lúdica, i avui és una part, diguem, més amb component acadèmic. En primer lloc, el que voldria és agrair a la delegació que aquí està representada per la Sara el que organitzin aquesta jornada. No? Crec que és molt important que l'escola, a més d'haver-hi una vida pròpiament acadèmica de classes i estudi, doncs hi hagi també una component més de divulgació, de participació i d'obertura cap a la societat i d'activitats que no es llegeixin directament en el llenguatge de la pura acadèmia. No? I això és acadèmic, almenys avui és acadèmic, demà ja estarem en el límit, no? però és acadèmic diferent i agraeixo molt que la delegació d'estudiants estigui en aquest cas prenent la iniciativa per organitzar això. Bé, la jornada d'avui és una jornada on hi ha presentacions i debats. Els debats són de temes en què, òbviament, l'enginyeria civil juga un paper important a la societat. Les presentacions, hi haurà diverses presentacions de col·legis professionals que us explicaran què ofereixen i com compten fer que vosaltres podeu estructurar la vostra vida professional al voltant d'ells. I també hi haurà alguna conferència respecte de la recerca, alguna mostra de la recerca que es fa a l'escola. No? Bueno, segurament ho sabreu, no? Però aquesta escola és una escola que, a part de la seva component purament docent o de formació, té una component de recerca que és molt important. I és molt important com per permetre que la nostra escola, en els rànquings on s'ordenen els centres d'enginyeria civil al món, surt el número 34. En un rànquing que va sortir recentment, un rànquing britànic, el QS. Bueno, està el 34 del món, amb una universitat pública poc dotada de recursos i amb una talla d'escola que no és molt gran, doncs jo crec que és molt meritori. I la UPC només està en posicions diguem, més endavant que 50 en dues disciplines, que són arquitectura i enginyeria civil. Llavors, d'això hem d'estar orgullosos i hem de veure que, d'alguna manera, és molt fàcil dir que nosaltres fem molt bona recerca, però em sembla que l'única manera de demostrar-ho és pel reconeixement extern, no? I aquest és un dels reconeixements externs, que ens col·loquin bé els rànquings on s'avalua l'excel·lència en el nostre àmbit d'aplicació de l'enginyeria. No? No és l'únic reconeixement extern que té aquesta escola. En aquesta escola, ja ho estic comptant de memòria, però ja en l'entorn de l'escola, no només amb el barret UPC, però entre barret UPC i barret CIMNE, gent que s'asseu en aquests mòduls, en aquests edificis, hi ha 6 persones, dels quals un ha repetit dues vegades, que han tingut distincions del European Research Council. Això és més de les que hi ha hagut en tota l'UPC, perquè 3 d'elles estan fora de l'UPC. De fet, 4 estan fora de l'UPC. Llavors, diguem que la concentració de reconeixements del European Research Council, que és segurament la distinció de recerca més prestigiosa que hi ha en aquest moment a Europa i molt, molt difícil d'obtenir, doncs també et diu que en aquest entorn hi ha una producció
de recerca molt important. Si ens ho mirem també a nivell català, les distincions són les dona un institut que es diu ICREA, i si mirem el nombre de distincions ICREA Acadèmia, que és de la gent que treballa a la universitat, els que ICREA distingeix com a investigadors excel·lents i que per tant els allibera d'una part de la seva tasca docent perquè es puguin concentrar més a la recerca. També aquesta escola és, diguem que hi ha una delta de Dirac en aquesta escola respecte de la universitat i respecte també de l'entorn mitjà català, perquè us feu una idea. Exactament no sé quantes distincions ICREA s'han guanyat en l'última convocatòria que es va resoldre fa unes setmanes, però com a mínim sé de dos que han caigut a l'escola. Dos sobre 15 a tota Catalunya. I potser hi ha tres, però és que no he pogut parlar amb tothom per saber si les han donat o no. Però com a mínim hi ha dues dins d'aquesta escola. I això és un indicador de que la recerca que fa aquesta escola no només és excel·lent i important, sinó que té un impacte cap a l'exterior. Potser no ho sabeu els que esteu visquent el dia a dia dels vostres estudis, però dins de l'escola hi ha una activitat també molt continuada dels seminaris de recerca. La recerca no s'estructura per cap unitat, diguem, oficial o estructurada de la universitat, és a dir, ni l'escola com a centre docent, ni el departament, que és l'altra unitat en què estem adscrits els professors, té un paper fonamental a la recerca. El que té un paper més fonamental a la recerca són els grups de recerca. La recerca és una activitat com més, diguem, privada o estructurada en grups temàtics. Molts dels grups de recerca de l'escola, hi ha molts, hi ha bastants, de tamanys diferents i amb activitats diferents, organitzen seminaris. Però crec que avui és un dia en què, en comptes del seminari de recerca específic, que segurament si jo vaig al seminari del grup del costat no entendré res, perquè són coses com molt ja específiques o especialitzades, i vosaltres us passaria el mateix, avui demanem un esforç de divulgació. Avui, a la propera xerrada, veureu una xerrada de recerca, però amb una òptica més de divulgació, algú que tothom podrà seguir, cosa que no és el cas amb els seminaris més habituals d'aquesta escola. De vegades no pots seguir ni la del mateix grup, perquè tu vas, jo vaig al seminari del meu grup i dius, ostres, i esto de què va? Bueno, crec que per tot això em sembla que és molt important que es facin aquest tipus de coses. Jo crec que hauríem de fer per una més, també és, almenys de l'àmbit de la recerca, el que es diu vulgarització, no? que podem arribar a un públic més ampli, perquè és que si no ens n'entenem del que fa el del costat. No? I bueno, és també una cosa que vull agrair. Res, amb això li dono la paraula a la Sara, que és l'ànima organitzadora amb els seus companys, i després passem a la conferència. Perfecte, gràcies. Bé, bon dia a tothom i benvinguts a aquesta jornada d'escola. Amb aquest format que coneixem avui, la jornada d'escola és la segona edició que la celebrem, ja que bé, aquestes jornades parteixen de les jornades d'enginyeria geològica, que ja porten més de 20 edicions i que han estat organitzades sempre pels alumnes. Sempre amb el suport de l'escola, evidentment, i també dels ponents que sempre col·laboren amb nosaltres venint a l'escola i fent aquest treball de divulgació que ha comentat el Pedro. Aquesta jornada el que pretén és acostar diversos agents influents a les enginyeries que s'imparteixen a l'escola als alumnes i també doncs, a apropar-los entre ells per crear noves sinergies. Un dels nostres objectius principals és acostar als alumnes les diverses realitats que tenen en la mateixa les titulacions de l'escola, ja sigui les experiències professionals, les xerrades d'investigació o diverses activitats que, tot i ser acadèmiques, també són una mica més diverses que no les que es poden trobar a les aules. Primer començarem, com ja bé ha dit el Pedro, amb una xerrada sobre un docent de l'escola que ens explicarà la seva tasca d'investigació. És una tasca que normalment queda una mica
amagada dels alumnes, ja que els alumnes quan anem a classe veiem només la part docent del professor i la seva vessant investigadora ens queda bastant oculta i crec que és una bona manera de demostrar-la i demostrar la feina que faran els professors darrere. Després també tindrem les presentacions dels col·legis professionals que ens explicaran una mica quines són els avantatges de precol·legiar-se i també quins serveis ofereixen un cop s'han acabat les titulacions. I posteriorment, durant el coffee break i després de les 12, podrem trobar el hall, diguem-ne els estants, per poder precol·legiar-nos i, a més, conèixer l'activitat d'UPC Alumni. Després de la xerrada de l'investigador, també podrem trobar experiències professionals, que ja us presentarem més endavant en detall, d'enginyers. I, per últim, abans d'anar a dinar, a la una, podrem trobar el workshop de Camins Makers, que, bé, un workshop molt interessant, un taller on s'explicaran diverses maneres de com s'està automatitzant i robotitzant la construcció. En canvi, per la tarda, tindrem un canvi de paradigma, diguem-ne, total, i vindrem aquí un altre cop a veure professionals i també polítics parlar del corredor mediterrani i, bé, en una taula rodona que crec que és molt interessant per totes les titulacions de l'escola. I ja per últim, a les 6, a la plaça de Camins, podreu trobar un workshop molt interessant de Toboco, que és, bé, un concurs de disseny de carreteres. Res més, agrair-vos la vostra presència i donar pas al Climent Molins, que ens explicarà una mica la seva tasca investigadora.